Eh, bon dia i moltes gràcies. Molta, moltes gràcies per venir a acompanyar-nos un any més. I avui especialment agraïda i agraïts tots plegats perquè estem una mica nerviosos, per què no dir-ho? No es presenta un llibre cada dia i no cada dia es fa un recull de 10 anys de feina i no cada dia tenim eh, tanta gent al davant per explicar el que hem fet, que intentarem explicar-vos-ho d'una manera senzilla, propera i que sobretot us, sigui útil. Tant si sou mediadors com si no sou mediadors, sigui quin sigui la vostra professió d'origen o de base, eh, aquelles persones que treballem amb persones, pensem que hi han aquí algunes de les eines que hem, que hem una mica recollit en aquest llibre que us poden ser útil i per això, per això ho hem fet. L'objectiu d'aquest llibre, Teixint complicitats, de fet és que totes aquestes eines que hem anat treballant eh, estiguin a l'abast de tots els professionals que estan treballant sobretot amb joves, també amb totes les restes de persones, no? però sobretot amb joves. Eh, el Robert i jo crec que després de 40 anys de professió hem passat per ser educadors, hem sigut tècnics de medi obert, de justícia, també hem sigut mediadors. Una de les particularitats jo crec que i de punts més comú que tenim és intentar establir noves vies de comunicació amb els joves i que ens vinculin amb els joves, no? que sovint els fem culpables de tot el mal del món. I això com ho hem intentat fer? Ho hem intentat fer rescatant les bones pràctiques que hi ha en tots els àmbits, sigui escolar, sigui de seguretat, sigui de social, sigui, no me'n vull deixar cap, però en, a nivell institucional, a nivell personal, de cada professional que està treballant amb persones, però també construint amb aquests professionals estratègies d'intervenció que no són estratègies que nosaltres diguem el que, el que hagin de fer, perquè aquesta no és la manera com treballem, sinó que com entre tots podem crear, podem generar, podem construir una nova manera d'abordar, d'apropar-nos i d'intentar respondre en aquelles situacions bastant difícils a vegades que els toquen els joves viure en aquest món en què estem. Per tant, una, un fil conductor d'aquest programa que diem nostre perquè crec que eh, hem nascut, hem renascut amb aquest programa, en una nova perspectiva del treball. No, no, no es fa la mateixa cosa quan ets educadora de carrer o educador de carrer que quan ets eh, tècnic de medi obert on has, fer, has de fer respectar i has de portar una mesura o quan ets mediador, que t'has de posar d'una manera neutral, imparcial, ara no entrarem en la terminologia i no ens barallarem amb els mediadors, és igual que cadascú que digui com vulgui, però que estàs al mig en una equidistància entre les parts, i quan estàs fent com de preventòleg o intentant exportar una filosofia, una manera de fer amb els joves, això te situa en perspectives diferents. No? I el que hem intentat fer ha estat provocar connexions entre aquests professionals en el territori, perquè jo no em vull deixar en cap cas de citar i de deixar clar el protagonisme del món local. O sigui, nosaltres si estem aquí és perquè el món local ens fa demandes. Si el món local no ens fes demandes, nosaltres no estaríem en aquesta taula. Però, clar, aquest llibre, eh, si l'hem fet és perquè aquesta experiència que nosaltres hem anat vivint durant quasi ja uns anys, com deia el Quim, eh, bueno, en la intimitat de les taules que muntem en els municipis, Pues era una llàstima que això es quedés allà perquè realment hi havia molta riquesa i es, es van fer coses realment molt boniques i que són sobretot útils en els professionals. I crec que una altra cosa que també a nosaltres ens ha empenyat durant molts anys a nivell professional és divulgar el que fem, posar-lo a l'abast dels altres, que, que ens sàpiguen, que ho critiquin, que ho destrossin si, vol, si volen, no? però sobretot que ens sàpiguen i després en parlem i després igual encara ens podem enriquir més. No? no és un model tancat, és una experiència el que us proposem amb la nostra vivència, amb el que nosaltres li hem posat, que com abans es deia també hi ha eh, molta ànima no? en, aquesta, en aquesta feina i, i això ho volíem compartir. Però clar, aquest llibre no l'hem escrit sols. De fet, aquí a la taula falta moltíssima gent. Si no fos per aquests encàrrecs i totes aquestes persones que realment eh, han posat també idees, han apuntat metodologies que nosaltres hem enganxat, hem polit, hem retornat, hem consensuat, aquest llibre no s'hauria fet. No és una cosa que els, els que estem aquí a la taula, que ara us presentaré, tot que hi ha persones que no necessiten presentació, realment aquí també falta molta gent i torno a pensar en el món local i en altres professionals també d'aquesta casa que són el nostre suport, com els tècnics de medi obert, en el, en el món local. Aquí a la taula tenim el senyor Jaume del Campo, que ha estat el nostre expert, que ens ha guiat i que ens ha ajudat a estructurar una mica aquest llibre, que serà l'últim a parlar perquè eh, ho hem decidit així, no farem en l'ordre de, del llibre, sinó que seguirem un ordre una mica bueno, més dinàmic, diguem-ho així. No? Llavors el Jaume ens el reservem pel final i ens explicarà una mica el concepte de, de comunitat no? i, i un, com a context social. Eh? La comunitat com a context social, i llavors això ho deixem perquè ho pugui desgranar en temps. No? Aquí al meu costat tenim el José de Pena, per mi el Pepe, si em permeteu, després de més de 30 anys de treball conjunt i d'amistat, per, per nosaltres és el Pepe, fins fa poc ha estat el coordinador d'aquest programa, ara ja està de, de vacances permanent, diem-ho així perquè em fa una enveja que pa què, i ell ens ha recollit una mica en el llibre, el Jaume fa el capítol 1, ens ha col·laborat en el capítol 1, el Pepe en el capítol 2, on ens apropa el concepte de prevenció comunitària, que és el que significa, quins ingredients té, també recull una mica el naixement d'aquest programa, en aquell llibre, com també ho assenyalava el Quim Claveguera, eh, hi ha un intent d'estudi, ni que sigui una petita mostra d'uns quants municipis, i aquí ens han sigut realment més que útil, han sigut capdals aquí, tant la Irena i l'Ariadna, i en són les investigadores, són criminòlogues, en el programa posa que són estudiants de mediació, ara ja són mediadores, que ja són màster en mediació, i que ens han fet un estudi molt maco sobre, sobre aquest programa. I el Robert i jo, que hem fet els capítols de, de centrals, elles han fet el capítol d'anàlisi al final, i en aquests capítols centrals realment el que hem intentat ser ha estat bueno, compartir aquesta experiència. Una experiència en la que nosaltres volem fer un subratllat i no em vull allargar massa perquè som molts a parlar i no vull avorrir a ningú, però sí que volem fer un subratllat especial abans de cedir la paraula en el Robert. Eh, canviar la mirada cap als joves també ens apropa d'una altra manera cap a les seves famílies. Aquesta és una de les eh, claus, jo diria, de, de, de la feina que nosaltres fem. Ajudar els professionals que intentin mirar des d'una altra perspectiva els problemes que presenten els nostres joves i el tractament que donem en els conflictes que ells presenten. Però això ens apropa diferent a les famílies, però també en els professionals, perquè quan els professionals fan aquest canvi, també ells acaben veient que la seva tasca realment és important i la tasca de prevenció no és una tasca, i veureu que en el llibre nosaltres no parlem ni de prevenció primària ni de prevenció secundària, no parlem de prevenció terciària, això no ho trobareu en aquest llibre. Veureu que parlem d'una manera d'apropar-nos a la prevenció, veureu que intentem assenyalar quins són els valors que són capdals i realment la prevenció està molt sovint i no dic que no es necessitin estratègies de prevenció i, i macro i plans de prevenció, és superimportant. Però la prevenció per nosaltres està en els petits gestos, en les coses que fem en el dia a dia, en les accions que cadascú de nosaltres fa amb la persona que té al davant. I l'altre dia ens reuníem en un dels municipis que portem i que és quasi un model de com ha estat evolucionant d'un treball molt individual a un treball molt en xarxa, i una de les educadores que que ens explicava un taller que havia estat fent amb nanos en l'Institut d'Habilitats Socials durant pràcticament un curs, al final feia una avaluació amb els seus nanos i volia tenir una mica de feedback de, de què els havia servit aquest, aquest taller, què n'havien tret, en què els hi havia estat útils. No? Llavors, una de la, un, un dels nanos, n'hi havia més, però un que ell el va, realment la va impactar, no? li deia eh, a mi em va canviar la vida aquest taller, em va canviar la vida perquè vaig aprendre una nova manera de relacionar-me amb els col·legues, però és que també va canviar la, la, vida a casa meva perquè també ens vam començar a relacionar diferent. Això vol dir que nosaltres a vegades com a professionals no tenim consciència d'aquelles accions que fem en el dia a dia, l'impacte que poden arribar a tenir en una persona. I per això les hem de cuidar. Ni que siguin inherents a la nostra tasca, ni que t'assembli que és avorrit perquè és rutinari, que sempre fem el mateix, però tot i que sigui una cosa inherent a la nostra tasca, continuar rescatant les habilitats de l'altre, continuar tenint aquesta mirada apreciativa buscar en l'altre les seves capacitats que les té, la seva capacitat de canvi, la seva possibilitat de créixer, i no és creure per tenir fe, jo no estic parlant de tenir fe, estic parlant de realment és que és així, és que la té i l'hem d'anar a pescar. I si treballes realment amb professionalitat i realment amb proximitat, sí que pots rescatar. Llavors, eh, tot això eh, ens ha portat Ah, lògicament, quan reunim a la gent, utilitzem una sèrie d'eines perquè eh, som mediadors, som educadors, hem sigut tècnics de, de, me, de, de medi obert i hem anat fent tot un aplec d'eines, com podreu comprendre, després de 40 anys de professió, doncs pues alguna cosa saps. Però el que sobretot hem fet ha estat rescatar el que hem anat construint amb la gent amb la que ens hem anat trobant. I aquestes eines, que són a vegades mm, mm, metodologies, que nosaltres li diem eines, que nosaltres li diem d'aquesta manera perquè si les expliquem bé i les posem a l'abast dels altres, pensem que els hi poden ser útils. Però no oblideu que no hi ha efecte sense efecte. Això no ho dic jo, ho diu, ho diu el senyor Duque Colina, que és un psicòleg de l'Hospital Gregorio Marañón i que va atendre les víctimes de l'11M i després de molts anys d'atendre a persones amb greus traumes ell continuava subratllant que el que és molt important és la vinculació que tenim amb les persones i que això sobretot l'hem de cuidar. I d'aquestes eines que estaran, també veureu, les trobareu en el capítol del llibre, us parlarà més profundament el Robert. Gràcies. Bon dia. Us explicaré, no molt profundament, una miqueta menys profundament, perquè si no ens allargaríem, i perquè tenim la tranquil·litat de que, com que estan escrites en el llibre, el llibre existeix, eh? dic perquè no l'heu vist, és aquest, el tenim amagadet perquè el podreu veure després, però existeix i, per tant, el el podreu veure i el tindreu segur, si no és en versió paper, serà en versió digital que la repartirem a tothom. A veure, una de les coses que hem posat en aquest llibre i està en el capítol 4 perquè ho trobeu són les eines. Vale? És una de les coses que hem fet durant aquests 11 anys, vull dir, anar creant eines que ens donguin suport i que ens ajudin a desenvolupar la nostra feina. Nosaltres el que hem intentat fer en tot aquest temps és, eh, i amb tots i cada un dels ajuntaments que en aquests moments n'hem treballat 90, en el llibre quan ho llegiu en veureu 89 però a poc a poc n'hem fet i demà com que anem a Roda de Barà farem el número 90 i els nou Consells Comarcals als que hem treballat, és intentem fer un vestit a mida, intentar adequar-nos a la realitats, a les demandes, a les necessitats que tenen els ajuntaments i fer un vestit a mida. I en aquest buscar de fer un vestit a mida i en tots els espais que hem estat en ells, s'han anat gestant un seguit d'eines. Vale. Quan nosaltres diem eines, perquè clar, no sabem si tothom entenem el mateix, estem entenent moltes coses, estem entenent les eines, els instruments, les dinàmiques, les diferents metodologies, els diferents espais de treball, els documents que hem elaborat, les fitxes, els qüestionaris de suport, totes i cada una de les coses que a nosaltres ens serveixen per atendre millor en els municipis amb els que estem treballant. Tot allò que estem fent servir, a nosaltres en diem una eina i la utilitzem. Eines que les fem perquè serveixin a dos nivells. Una perquè ens serveixin a nosaltres, com a professionals que anem a donar suport a un determinat ajuntament i que necessitem donar alguna cosa concreta perquè els problemes que ens plantegen són reals, són concrets i que es necessita donar una resposta. No podem anar només amb paraules, hem d'anar amb algunes coses. I en aquest sentit nosaltres anem creant eines que ens ajudin a estructurar, a donar i oferir. Però té una altra finalitat també i per això també ho posem en escrit aquí, que és que han de ser útils i a tots i cada un dels municipis amb els que treballem, amb els professionals que hi estem, amb els diferents tècnics, amb els regidors, amb els alcaldes. Vull dir, també han de ser útils amb ells, evidentment, que duen la seva mesura. N'hem fet unes quantes i no us les explicarem per les podreu llegir, però a títol d'exemple, perquè vegueu una mica el que nosaltres estem pensant quan estem pensant eines. Si en un de, I totes les coses que jo mínimament citi són coses que ens han passat. Si en un determinat municipi ens han vingut i tenen necessitat de conèixer quina és la seva realitat, quina és la seva problemàtica, què s'hi passa als seus infants i joves, què és el que passa... Perquè si no saps què passa en el teu municipi, si no saps quina és la conflictivitat que hi ha, si no saps com són els teus joves, difícilment podràs estructurar eh, polítiques de, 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 de prevenció o actuacions que puguin fer. Has de saber què fas, quan a nosaltres se'ns planteja aquesta necessitat, el que ens toca és elaborar una metodologia concreta per poder recollir aquesta informació. Què vol dir? Hem de buscar un sistema, doncs, per exemple, d'enquesta amb tres preguntes, amb unes respostes, que permeti a tots els professionals que intervenen, siguin de l'àmbit que siguin al municipi, contestar-nos i donar-nos una informació. Necessitem recollir una informació, necessitem un mètode per recollir-lo. Un mètode que no ens doni massa intervenció, ai, massa informació, perquè aquesta informació ens desbordi i no ens sapiguem què fer, no per saber més podrem intervenir millor, però sí la suficient perquè la puguem estructurar, la puguem treballar i la puguem ser punt de partida pel treball que hem de fer. I evidentment aquí hem elaborat una, és l'eina número 3, que va néixer en el seu dia, posem per primera vegada a Lloret en l'any 2006 i que ens va començar a servir doncs, per recollir aquesta petita diagnosi compartida que en diem nosaltres sobre la realitat del municipi. Si per contra tenim una altra realitat totalment diferent, concreta, perquè ens ha passat, ens ve un determinat municipi i ens planteja que té un problema molt concret, per exemple, d'un grup de nanos que es dediquen a fer destrosses en el seu municipi, o bé a la plaça del darrere de l'Ajuntament hi ha una picabaralla constant entre el grupet de joves i els avis de la petanca perquè no s'aclaren amb l'espai i es barallen per aviar qui el té i es molesta mútuament, el que tenim és una realitat concreta. El que a nosaltres ens toca és poder-li oferir a la llarga en els ajuntaments com si fos, no dic un protocol, no ho dic, una guia, un esquema, alguna cosa que ens serveixi per analitzar aquella situació i estructurar una intervenció del professional que li toqui fer-ho o del grup de professionals de forma coordinada. I si aquells professionals, en un moment... Aquesta és l'eina número 4. Després ja anireu veient els números, eh? no us les diré totes. És, és per dir perquè està perfectament identificada. I si aquest professional, pel que sigui, et demana una recepta, allò que sempre demanen, i no teniu receptes d'això, després d'haver dit que no tenim receptes, ens toca dir sí, sí, tenim receptes, les hem de construir. Perquè si un professional et demana una recepta, va i li dones i si no li dones aquell dia l'has de crear per poder-li donar l'endemà i si el que et demanen és, és que necessitem un servei de mediació doncs li dones les quatre orientacions bàsiques perquè puguin elaborar el, seu, el centre de mediació pel seu municipi, i sigui a nivell municipal, amb professionals municipals, perfecte, o s'aniran a una empresa que ja els hi podem dir, ostres, n'hi ha altres possibilitats, doncs anem a mirar perquè els hi pugui desenvolupar una, una empresa externa. És igual, d'acord? Quan vam començar, això de les eines era una cosa que no estava en els objectius del programa. No era una de les feines de les persones de prevenció del PP l'an en aquell moment que van els que van començar. No és un encàrrec que hi havia. Una altra cosa és, i de qui neixen, i és important, és que el del treball de prevenció que com a tècnics havien de desenvolupar, que a part de les primeres línies no hi havia recreat, també es van haver d'anar creant les eines per donar sortida a de les coses. I per tant, la nostra tasca, la nostra professió que fem l'Anna i jo desenvolupant i creant la prevenció ha anat acompanyada i la necessitat de crear-ne les eines, les metodologies i totes les coses que hem de fer servir. L'Anna ja ho apuntava i és com tot el del nostre programa. Aquestes eines no són nostres, no ens pertanyen. Les posem i les signem, són el capítol 4, el capítol de l'Anna i el meu, les signem però no són nostres. Evidentment, com tot el que ha nascut del nostre programa, ha nascut dels espais de les demandes dels espais en què he treballat amb els municipis i de tots els professionals que han intervingut, siguin del, de, de, del municipi que sigui, que en els diferents espais han anat donant idees, han fet propostes, han remarcat necessitats, han donat solucions, han plantejat sortides i que nosaltres l'únic que hem fet, que és la nostra feina que ens toca sempre, no és res més que donar-nos que allà hi havia coses molt interessants, recollir-les, significar-les, ordenar-les, estructurar-les d'una determinada manera, donar-li dos voltes, per retornar-li en aquell mateix municipi i dir, ostres, quan abans he citat a Lloret com a lloc que vam fer una de les coses, nosaltres no vam proposar res, al cap i a la fe ho van anar dient. Nosaltres estàvem allà sentats, posant ordre, i al cap d'un dia vam, vam retornar una determinada dinàmica. Val? Té importància posar-li ordre, eh? no li trec, però penso que sí que és important saber d'on surten. Eines que les fem, com deia al principi, a mida del municipi, però això no vol dir que no puguin ser útils als altres municipis i el que fem nosaltres és un cop l'hem desenvolupat en un lloc doncs intentem, si toca i ve a cuento i té la seva lògica, la posem en un altre municipi, la posem damunt de la taula què vol dir? Que s'ha d'adequar en aquella realitat què vol dir? Que es torna a transformar que es belluga, que s'adequa i que per tant no tenim cap d'elles les, les eines estàtiques. El que surt d'un municipi ho passem a un altre, que és una de les nostres funcions que hem d'anar fent com a mediadors que passen les coses d'un costat a l'altre, doncs les anem passant en el municipi, es transforma i quan ja s'ha transformat deu vegades, doncs al final ens ho creiem, ens la quedem nostra i ja la podem posar aquí. Val? Un interès ens està canviant les eines i les estem fent servir nosaltres, tenim un objectiu molt important per nosaltres. Són professionals que malgrat en alguns municipis ja portem entre 10 i 11 anys, que són els que deia el director general que portem aquest programa, amb qui estem relacionats, no vol dir que la nostra intervenció no acabi o canviï. Us diré més, el nostre interès és que en un moment donat pugui acabar i que aquell ajuntament funcioni sol que n'és perfectament capacitat. El que sí que ens agradaria és que les eines se les puguin fer seves, se les integrin en la seva manera de fer i les puguin mantenir. Per tant, el procés acaba quan un municipi passa a un altre, es madura i s'estructura, ja té un cas, i a sobre ha quedat assumida i integrada en aquells municipis perquè la puguin fer servir quan nosaltres no hi som. I si altres municipis amb els que no hem intervingut mai també ho agafen i ho copien, cap problema, no tenim dret d'autors al voltant d'elles, cap problema. En tenim deu en aquest llibre i són 10 no perquè és un decàleg, sinó perquè donant la casualitat que en tenim 10, queda, quedava el número bonic, per tant ja ens vam parar i són aquestes les que hem desenvolupat. Ara bé, si l'any que ve fem una modificació o alguna cosa, el que estic segur és que no n'hi hauran 10. No sé si n'hi hauran 12 perquè n'hem fet alguna nova o no haurem tret alguna perquè no ens acabava d'agradar i ens seran nou. I el que també és segur és que el redactat serà diferent perquè hi hauran hagut coses que haurem descobert noves. Bé, bueno, doncs perfecte, millor. No són dogmes per nosaltres. Per tant, aquí estan les eines. Una altra idea important, i que també s'ha apuntat l'Anna i també ho deia el director general abans, eh, ja tenim una certa maduresa. Arribar a 11 anys són molts, l'any passat vam fer el desè aniversari, fins i tot el Joan Paul Lédere, que en aquesta mateixa sala a la sessió de l'any passat deia que 10 anys és molt significatiu per cobrir una determinada etapa i te'n dones compte de que ja ets grandet. No sé si som adolescents o no amb 11 anys, però si més no hi estem entrant. I això què vol dir? Sobretot que ens hem d'agafar molt en sèrio el tema de l'anàlisi de la, del treball que estem fent. Més enllà de que ens assembli o no, vull dir, el que ens toca saber és quin és l'impacte que fem, quines són les utilitats. En aquest sentit, hem de fer un estudi, no l'hem començat, però sí que hem començat seriosament a fer una primera pinzellada. Són els quatre municipis que hem mirat, i que jo el que els demanaria ara a l'Ariadna i a la Irene, que són les que han fet la investigació i per tant saben el que hi haguin, ens en puguin dir dues o tres coses. D'acord? Paraules vostres.